Jo sóc el Marius Martínez i jo porto 21 anys col·laborant amb el Centre d'Estudis. I això d'avui, jo no sé si és formació, però que és una festa, segur que sí. Perquè tenir a les persones que col·laboreu en la formació del que seran els futurs professionals del vostre àmbit, la veritat és que és un privilegi. Jo espero que el que pugui dir jo us serveixi d'alguna cosa o pugui suscitar alguna reflexió. Espero. A mi m'han demanat que parli de competències i jo us parlaré de competències. Bé, els models formatius ja sabeu que parteixen des de la nit dels temps d'aquella idea de teoria i pràctica. Hi havia un context on aprendre la teoria i hi havia un altre context on es feia la pràctica. Aquest esquema, que encara perviu, per exemple, quan et treus el carnet de conduir, és molt poc útil per professionalitzar persones. Perquè aquesta idea de que la teoria és una cosa i la pràctica és una altra no té cap mena de sentit. I aquella gent que diu, bueno, ui, és que això és molt teòric, és teoria. Si la teoria està ben construïda, té una connexió directa amb la pràctica. I, de fet, es nodreix de la pràctica. La teoria no surt del no-res. I una pràctica sense aquesta reflexió tampoc té massa sentit. Per tant, la teoria i la pràctica són dues coses que, en realitat, formen part d'una mateixa realitat. Tot és teoria i tot és pràctica, segons des de quin punt de vista tu miris. Però és un reduccionisme, és una simplificació poc útil. Afortunadament per tota la humanitat, algú va inventar-se el model de competències, que ens ha fet patir bastant durant un temps perquè conceptualment sembla atractiu portar-lo a la pràctica i fer-lo servir en contextos de formació no és tan fàcil. Però només que ens hi puguem anar apropant progressivament, ens sembla que aporta molts elements de valor el que és el procés de professionalització, que és el que en definitiva pretenem, contribuir a professionalitzar a una persona que ha estudiat un grau universitari i que pretén, perquè normalment quan tria les pràctiques en el vostre context, pretén acabar sent un professional o una professional de l'àmbit de justícia, com vosaltres. Bueno, ja sabeu el que és una competència, només ho recordo perquè aquests elements són els que després donaran lloc a posteriors reflexions. La idea de la competència és la mobilització de tres tipus de sabers, podríem dir, de tres tipus de continguts, que, insisteixo en la idea de mobilització, es mobilitzen, s'articulen per donar resposta a situacions quotidianes. És a dir, quan nosaltres fem front a qualsevol situació, tirem de mà d'allò que sabem, tirem de mà d'allò que sabem fer i tirem de mà d'un determinat marc de valors, però no només de valors, també de normes. I en el vostre context això és especialment important. El vostre és un context absolutament determinat per les normes. És dels que més, en contextos socioeducatius, dels que més estan influenciats per les normatives són els contextos, en aquest cas, de justícia. Per tant, s'articulen coneixements, s'articulen destreses, valors i normes i es mobilitzen, articular vol dir que es posen en joc entre ells, per fer front i donar resposta efectiva i eficaç a situacions tant de la vida quotidiana com en contextos professionals. Això és una competència, essencialment. Són aquests tres elements que engranen per poder donar una resposta adaptativa a les situacions. Exemples en trobaríem moltíssims de com n'és d'important articular aquestes tres coses. Se m'acuden algun de molt xorres. Per exemple, el metge que fuma. El metge que fuma és una persona que no articula aquests tres elements. Serà que el metge no sap quin efecte té el més de centenar de substàncies tòxiques en el seu organisme? Clar que ho sap, ho ha estudiat. I sap que l'oxihemoglobina es converteix en carboxihemoglobina amb el trasllat d'aquelles substàncies a través del cos i que això és un tòxic que va parar totes les cèl·lules del teu cos. Això se sap. I per què fuma? Doncs en certa mesura és un incompetent amb això, perquè no articula determinats valors vinculats amb la qualitat de vida, vinculats amb el benestar, vinculats amb, fins i tot amb un projecte de vida. I perquè probablement no ho sàpiga fer. Bé, és un exemple tonto, tampoc té més transcendència. Però la competència és quan tu articules les tres coses, quan aquests tres elements tenen sentit en el que tu fas. Afortunadament, aquests models pretenen discriminar, per exemple, estudiants que saben molt, que saben fer coses, però que no les posen en valor en un determinat context. Quan parlem de competències, aquests tres elements han d'anar junts
i han de donar resposta, això, efectiva i eficaç, doncs, als problemes que tenim quotidianament. Clar, estem parlant d'un estudiant en pràctiques, tampoc li podem demanar que doni una resposta efectiva i eficaç a una situació de treball complex com són les vostres. Jo ara veig el Bonaventura aquí, amb qui hem treballat el tema del nou projecte de Medi Obert i amb qui també hem treballat en l'avaluació del programa Límits, una altra col·laboració amb aquesta casa, i penso en les situacions que ell fa tot just 3 o 4 dies en m'explicava. Jo no crec que un estudiant en pràctiques pugui resoldre, com ho pot fer ell o les seves companyes, situacions de l'enorme complexitat i de l'enorme tensió emocional que hi ha a vegades en l'aplicació del programa Límits o en qualsevol context, medi obert o no medi obert, és igual, en medi tancat més o no, no ho sé. No li demanem això, però sí que li demanem que com a estudiant sigui competent, per tant, que pugui aportar aquest tipus de solucions efectives i eficaces en el context que li pertoca com a estudiant. El marc de les competències ens permet parlar en aquests termes. No només que sàpiga coses, no només que descrigui molt bé en què consisteix el servei on ha anat a parar, o l'equip on ha anat a parar, o el mòdul on ha anat a parar, sinó que sigui competent, d'acord amb la seva situació, en solucionar de manera eficaç els problemes que com a estudiant se li plantegen en aquell context. I ser competent implica, des del principi, aproximar-se al que serà després l'exercici professional. L'exemple que més útil per parlar d'això és parlar de la natació. Una persona, el nivell mínim de competència en nedar no és no nedar, no és distingir els diferents estils de natació. Perquè si tu no saps nedar i distingeixes els estils de natació, si et caus a l'aigua et mores. El nivell de competència mínim en la natació és no enfonsar-te i poder-te desplaçar per l'aigua. Deixem-nos estar de l'estil. S'entén? És a dir, que quan parlem de competències, una cosa seria l'absència de la competència, i aquí aquella persona pot saber coses, pot saber fer coses, però si no articula aquests nivells, no estem parlant de comportament competencial. Competència, al nivell mínim, ja és fer alguna cosa sabent alguna cosa i posant en valor i tenint en compte el marc normatiu d'aquella cosa. Clar, les competències ens ofereixen una visió bastant més acurada del que és la professionalitat. Un bon professional no és aquell que sap moltes coses o que sap fer d'una manera repetitiva moltes coses, sinó que articula. Per tant, la professionalitat està molt vinculada al fet de ser competent. I quan parlem de professionals de qualitat, diem que aquesta persona és molt competent. No diem sap molt. Bueno, a vegades ho diem, sí, sap molt, i després ja veuríem què fa amb aquell saber, no? O sap fer coses, però ja veuríem com les contextualitza. Clar, superem, per tant, aquella idea tradicional de la teoria de la pràctica. Una persona competent és qui és capaç d'articular aquestes dues coses com un tot que s'interrelaciona i que no es pot separar, si parlem de professionalitat. Una altra cosa interessant de les competències i que permet identificar perfils. A partir de les competències podem veure, per exemple, quines especificitats hi ha en funció dels diversos destins de pràctiques en l'àmbit de la justícia. Fins i tot un mateix professional, segons quin sigui el seu context de treball, hauria de desenvolupar unes competències o unes altres, però sobretot també podem parlar dels diferents perfils en funció de la formació inicial d'aquella persona i distingir clarament què fa una persona que ha fet psicologia, què fa una persona que ha fet pedagogia, educació social, treball social o criminologia. Jo recordo un treball sobre competències en perfils d'aquests on les competències no discriminaven si estàvem parlant d'un professional o un altre. Després em referiré a aquesta qüestió. Clar que hi ha competències que compartim, però n'hi ha altres que són específiques, i si no, com distingiríem els professionals? Com podríem parlar diferents professionals? Comparteixen algunes i se'n diferencien unes altres. Però tot aquest vocabulari i tota aquesta conceptualització de les competències ens permet acotar més o menys aquests perfils, aquests contextos de treball. Clar, si això és així, la tasca professional és més fàcil, tant en la seva execució com també en el procés de formació de nous professionals. En aquest marc es pot assolir un diàleg. Jo què espero de tu com a estudiant?
i això ho podeu dir vosaltres, com a tutors d'estudiants en pràctiques, ho pot dir el tutor o la tutora de la universitat també, jo què espero de tu com a estudiant quan vagis allà, però també ho podeu dir vosaltres de nosaltres o nosaltres de vosaltres. Es pot establir un diàleg en base a perfils. Doncs a nosaltres ens agradaria que treballéssiu aquestes competències. Després el Nach i la Mireia us presentaran una guia on es parla d'algunes competències que són un punt de partida, entenc que molt valuós, justament per generar aquest diàleg. Què és el que volem fer amb aquests estudiants? En què els volem fer una mica més competents? En què volem iniciar aquest procés de fer-los competents? Bueno, doncs el marc de les competències afavoreix parlar en aquests termes. A veure, bé. Clar, formar per competències requereix de contextos reals. Aquella idea d'aprendre a nedar per correspondència és falsa. No s'aprèn a nedar per correspondència, no s'aprèn a anar en bicicleta per correspondència, no s'aprèn a ser un professional de justícia per correspondència. És més, no s'aprèn a ser un professional en l'àmbit de justícia només a la universitat. Perquè el desenvolupament de competències requereix d'articular tot allò que hem dit en contextos reals. I aquests contextos reals només els podem simular a la universitat. I com ja sabeu, tota simulació és una simplificació de la realitat. Quan una persona va a Quatre Camins, o va a l'Alzina, o anava a Montilivi en el seu moment, o va a qualsevol dels centres, o treballa en un context de medi obert amb vosaltres, allà és on es produeixen les situacions reals. No només les estrictament vinculades amb justícia, sinó totes aquelles altres incidències que tenen a veure amb el fet que aquella situació no sigui de laboratori, sinó que sigui real, dinàmica, normal. Només en aquestes situacions reals és quan l'estudiant ha de prendre decisions i ha d'entendre què és el que ha de fer, quins sabers ha de mobilitzar, quin és el marc normatiu d'aquell context. Ara explicaven amb el programa Límits, quan els hi deixen un local per fer el programa, que no és un local propi, a vegades hi ha controls de seguretat. Bueno, doncs una cosa que podria ser aliena al programa, aquelles famílies no estan sotmeses a cap decisió judicial, van al programa perquè els hi recomanen des de l'equip d'assessorament o des de medi obert o el que sigui. Però en canvi hi ha un control de seguretat. Això a vegades distorsiona el programa. O el fet que aquell local sigui compartit amb una junta electoral que no els hi deixa modificar prestatgeries o no sé què. Si la persona està allà i viu allò, allà s'han de prendre decisions i s'han de mobilitzar determinades normes i valors diferents a lo que pugui passar en una aula, per molt que simulem el context de l'aula. A la facultat de Dret tenen una sala de vistes per simular el que seria el procés judicial. Però això no és una vista real, ni és les incidències que et pots trobar tu en un judici, per exemple. Els contextos reals són imprescindibles per formar en competències, com ho és l'aigua per nedar o la bicicleta per anar en bici. Fa falta. Tot el més, encara que hi hagi una multiplicitat de recursos audiovisuals, que es facin simulacions, tot això està molt bé, però no és suficient. I per això és tan important la vostra col·laboració. Perquè vosaltres proporcioneu aquestes oportunitats que tindran aquests estudiants per començar a professionalitzar-se. I vull posar l'èmfasi en aquesta idea de començar. És l'inici. Perquè desenvolupar competències és, podríem dir, la darrera fase del procés formatiu, però és només l'inici del procés professional. De fet, quan es parla de perfil de competències, es parla d'un perfil de finalització d'estudis, és a dir, nosaltres pretenem formar aquests estudiants en base a un determinat perfil, però aquest és el perfil de sortida de la universitat, que des del punt de vista de la professionalitat és pràcticament el perfil 0 o 1, si voleu, en el context professional. D'alguna manera, professionalitzar és encaixar el que seria aquest perfil de la universitat, que és necessàriament incomplet, per bé que funcioni la universitat, per avançats que siguin els seus mètodes d'ensenyament i d'aprenentatge, les competències que s'inicien a la universitat només s'instal·laran en el context professional. Per tant, es parteix d'aquest perfil de formació de la universitat per aterrissar progressivament en aquest perfil professional demandat. I qui exerceix aquesta demanda són les institucions que contracten, en aquest cas l'Administració de Justícia en els seus diferents contextos professionals, però també vosaltres. Vosaltres també, d'alguna manera, fareu visible en aquest estudiant quin és el perfil demandat, amb el vostre nivell d'exigència, amb el que li pugueu explicar, en les situacions que seran formatives, però reals,
en què situareu en aquell estudiant. Aquests dos perfils encaixen en aquest procés d'anar formant aquest nou professional o aquesta nova professional. Quin és el perfil que nosaltres intentem construir a la universitat? Doncs és un perfil que es desenvolupa a partir del coneixement que aporta la teoria, i la teoria es nodreix de recerca i la recerca es nodreix de pràctica. És a dir, que la teoria, insisteixo, que no surt d'una persona isolada que reflexiona en el seu despatx o en la seva biblioteca o en el seu laboratori sobre com haurien de ser les coses, sinó que la teoria es nodreix de recerca aplicada. Suposa, en certa mesura, un inici de desenvolupament, no només de saber, sinó també de destreses, perquè algunes d'elles es practiquen. Suposa també una reflexió sobre aquest marc normatiu i sobre aquest marc axiològic, això ho fem bastant, a través de procediments propis del context universitari, la discussió, l'anàlisi, la síntesi, algú podria dir, també les classes teòriques i els rotllos, sí, també en tenim d'això, però s'intenta construir aquest procés a partir de processos participatius d'aquest estil, a partir de simulacions, a partir de casos, a partir de l'aprenentatge basat en problemes més o menys reals. Quan tenim la sort de poder connectar amb professionals que estan en exercici, naturalment tot això s'enriqueix molt. Quan no, doncs es tira de casos potser una mica més allunyats, però s'intenta fer a partir de tot aquest procés. En el context de les pràctiques això és diferent. En el context de les pràctiques, tots aquests elements que es comencen a instal·lar a la universitat es posen en valor i es posen justament en pràctica. És com disposar d'una sèrie d'eines que només tenen sentit en el moment en què les apliques. El context de les pràctiques és un context d'aplicació, també de reflexió, però la diferència essencial és que és un context d'aplicació. I en aquest context d'aplicació és on s'articulen, torno a dir, totes aquelles idees més o menys desenvolupades en el context universitari, totes aquelles destreses més o menys practicades en el context de l'universitari i tots aquells valors, en un marc normatiu que, insisteixo, en el vostre cas, és molt determinant. Per tant, la d'estudiant ha de saber coses, naturalment que sí, algunes les porta de la universitat, altres vosaltres contribuireu a que la sàpiga, els marcs específics dels vostres contextos de treball a la universitat no s'instal·laran necessàriament perquè la visió és més genèrica, més àmplia, en el vostre cas es contextualitzen. Ha de saber fer coses, algunes les hauran après a fer a la universitat, però moltes són pròpies del propi context, i han de saber estar. Han de ser molt conscients que estan en un marc determinat, que és el de l'administració de justícia, en aquest cas, en contextos doncs, variats. I aquest saber estar també s'assolirà o s'adquirirà molt gràcies a la vostra participació. Insisteixo que tot això no és possible si no es parteix de situacions reals, però en el vostre context això està garantit, perquè en el vostre context el que hi haurà són situacions reals. En què consisteix aquest procés? I ara no sé per què se m'ha desactivat l'animació de la diapositiva, era més interessant, bueno, us ho explico. Primer només havia de sortir la franja aquesta d'observació, després s'afegia la de vinculació amb l'activitat, després la de generació de propostes i després la de valoració. Ho explico. El procés d'immersió, podríem dir, en el context professional, parteix d'un procés d'observació. El procés d'observació és imprescindible. Ja sabem que una de les modalitats d'aprenentatge és el que s'anomena l'aprenentatge vicari, l'aprenentatge per observació. Bueno, partim d'aquesta observació no només perquè genera aprenentatge, sinó perquè contextualitza també. I perquè abans d'actuar val molt la pena primer escoltar, primer mirar, primer atendre el que passa en un determinat context. L'observació és el punt zero i es desenvolupa al llarg de tot el procés de pràctiques. No és una observació neutra, ni és una observació genèrica, ni és una observació informal. En el context de pràctiques, a més de tot això, l'observació és una observació pautada. I per tant, nosaltres des de la universitat insistim en que aquesta observació ha d'estar focalitzada, ha de ser no participant al principi i probablement participant després, ha de ser fruit d'un esquema previ en què l'estudiant intenti adonar-se'n en què s'ha de fixar,
i a més ha de generar després evidències del que s'ha observat i de les reflexions que aquesta observació genera. Per tant, no és una observació de mirar, no és un acte de voyeurisme, és una observació professional, diríem. Dos, una segona part d'aquest procés en les pràctiques té a veure amb la vinculació amb l'activitat, és a dir, s'espera dels nostres estudiants, nosaltres esperem dels nostres estudiants i de les nostres estudiants que progressivament es vinculin amb l'activitat, l'activitat ordinària dels vostres serveis, dels vostres llocs de treball. Alerta! Estem parlant d'estudiants, estem parlant de pràctiques, estem parlant de limitacions temporals, tant per part dels estudiants i les estudiants com per part vostra. Per tant, aquesta vinculació amb la pràctica, fins allà on es pugui, fins allà on la vostra expertesa professional recomani, fins allà on el vostre marc normatiu toleri. Però una certa aproximació o vinculació amb l'activitat professional entenem que hi ha de ser. Aquí és on els diem que està molt bé que ajudin a endreçar documentació, que facin fotocòpies si cal, però que les pràctiques han d'anar més enllà d'això. I aquest missatge té un doble objectiu. Una és adonar-se'n que la vinculació amb l'activitat vol dir amb qualsevol activitat, no només amb les més interessants, no només amb les més maques, no només amb les que surten a la tele, sinó amb qualsevol activitat. I en alguns moments, activitats de preparació de material o d'endreça de material, o, posant l'estereotip, no el cliché, és que em fan fer fotocòpies, doncs fes-les. Clar que sí. O serà que ells no en fan de fotocòpies quan cal. Qui diu fotocòpies diu qualsevol altra cosa, Però no només això, clar. Si això fos el procés de vinculació amb l'activitat fins al final, estaríem parlant d'unes pràctiques d'un administratiu. No és el cas. El tercer nivell en aquest procés és la generació de propostes. Sabem que els nostres estudiants i les nostres estudiants són novells. No són encara professionals. Pot semblar pretensiós això de que generin propostes, però només quan tu ets capaç de posar-te en la pell de qui hauria de treballar en aquell context i de tenir una actitud proactiva, és quan realment et poses en aquella pell. Per tant, generar propostes, algunes d'elles podran no ser aplicables directament, nosaltres procurarem que siguin el més sensates, el més realistes, el més acurades possible, el més basades en la realitat i en les evidències, però no sempre seran així. Però val la pena situar-los en aquesta situació. Han de generar propostes. Vosaltres com ho faríeu? Clar, generar propostes és una cosa que es deriva de l'observació, de la vinculació amb la pràctica. No es poden generar propostes en abstracte, no es pot fer un brainstorming sense saber de què estem parlant, però això implica un nivell encara més avançat, que és el de la valoració. Nosaltres els demanarem també que valorin quines són les dinàmiques, quines són les pràctiques, què fan, què es fa, no només què fan ells o elles, sinó què es fa en aquell context d'una manera curada també. Per això les memòries de pràctiques, us les han de mostrar, normalment han de tenir el vostre vistiplau, perquè tot el que diguin allà s'ha de poder mostrar amb les persones amb qui han estat, en un exercici de transparència i d'honestedat. Però està bé que valorin, perquè formar-se un judici crític és important per ser un bon professional. Clar, per fer això han de saber coses, han de saber fer coses i ho han de fer d'una manera determinada. Valorar no vol dir rajar, dir el primer que et surt, o criticar sense oferir alternatives, sense mesurar, sense recolzar-se en evidències, sense implicar autovaloració, autocrítica. Aquest és el procés que nosaltres intentem reproduir en aquest procés de pràctiques. Clar, tenim un temps molt limitat per fer això, però ho volem compartir amb vosaltres. Normalment, la primera part d'aquest procés correspon a les pràctiques que es fan en general, tot i que hi ha especificitats per segons quina sigui la titulació, però normalment es fa aquesta part més d'observació d'un inici de vinculació progressiva amb la pràctica a tercer curs, mentre que aquesta part més de generació de propostes i de valoració es fa més a quart curs. Hi poden haver elements de valoració a tercer, clar que sí, ja els hi demanem, però no són la part més substantiva i entenem que això forma part d'aquest final de procés de pràctiques o de professionalització. Bé, aquest procés serveix per treballar quin tipus de competències? Doncs serveix per treballar dos tipus de competències. Les competències genèriques, i la universitat ha fet un esforç en els últims anys en llistar quines són aquestes competències genèriques, que tenen molt a veure, per exemple, amb l'organització del treball,
amb la comunicació, amb les relacions, la competència de relació interpersonal, amb, podríem dir, el control de l'estrès en alguns casos. Són qüestions genèriques que tan bones són en un perfil de pedagogia com en un perfil de criminologia, com en un perfil d'educació social o de treball social. És evident que segons quin sigui el context específic, les competències genèriques també es concreten d'una manera diferent. I aquest control de l'estrès, suposem, o la capacitat, la competència per planificar, o la competència en la relació interpersonal, tindrà un accent diferent si el context és un o és un altre. A més, en el context de justícia també hi ha competències genèriques que podrien ser transversals a qualsevol dels vostres perfils professionals. I que, en certa mesura, la guia que us presentaran després la Mireia i el Nach fan incidència en aquesta part genèrica de l'àmbit de la justícia. És important que en aquest context de treball, d'alguna manera, es vagin treballant aquestes competències i es posa l'èmfasi, es posi d'alguna manera l'èmfasi en aquestes competències. I després, naturalment, l'altre tipus de competència són les competències específiques. I aquí, en primera instància, estarien les que distingeixen un grau d'un altre grau. Nosaltres hauríem de poder dir quines competències són específiques de l'educació social i quines competències són específiques del treball social. I segur que hi ha una intersecció, eh? Com també hi ha una intersecció entre les competències del psicòleg i les competències del pedagog, anem a dir. O entre el pedagog o la pedagoga i l'educador o educadora social. Hi ha interseccions, però hauríem de ser capaços d'identificar competències específiques, si no en base a què contractem a un pedagog o contractem a un altre. Bueno, algú en aquests moments em podria dir, en base al pressupost disponible. El que cobri menys, doncs es contracta en aquell i llestos. Però aquesta no seria una resposta en el context de les competències. I naturalment que justícia, segons si aquell professional està en un mitjà o en un altre, està en una institució tancada o està en medi obert o està en un equip multiprofessional o no, etc., doncs també les competències s'especifiquen. En qualsevol cas, quan es parla de competències hi ha un risc molt gran, que és pretendre treballar moltes competències. Quan es parla de competències, com quan s'introdueix qualsevol idea vinculada amb aquesta, podríem dir-ne, tecnologia de la formació, hem d'anar molt en compte de no cremar-nos en l'intent, de no morir en l'intent. Això ha passat moltes vegades. Ha passat quan es parla d'avaluació, aleshores s'avalua tot, aleshores l'avaluació forma part de tot el que fem, tot és avaluació, o quan s'introdueix el treball en base a objectius, o quan es treballa el diagnòstic del risc, que suposo que us sona, o quan es treballa, bueno, quan s'incorpora una nova metodologia o un nou element d'aquests, tendim a hipertrofiar la nostra feina amb aquella aportació. Amb les competències pot passar també. I és interessant que no passi. Com? Seleccionant un nombre limitat de competències. És millor que trieu 3, 4, 5, 6 competències i que mireu de quina manera les podeu treballar i podeu contribuir al seu desenvolupament, que no pretendre estar treballant 20, 25 o 30 competències. De fet, un perfil de competències que tingui més enllà, ara això ho dic, parèntesi, en clau més com de provocació, però val la pena quedar-se amb la idea. No ho dic jo només, la gent que estudia les competències fa molt temps que ho diuen. Un perfil de 25 o 30 competències és un mal perfil. Són massa competències. Val la pena buscar la síntesi. Què és el substantiu? Què és el més important? Què és el que vosaltres podeu contribuir efectivament a fer? En quins termes? Doncs, per exemple, triar competències d'interacció i de col·laboració, que això és fonamental, tant des de la universitat com des dels contextos professionals. Aquesta idea tan manida del treball en equip, de la col·laboració, de la interacció, amb tot el que té d'emocional, amb tot el que té d'empatia, amb tot el que té d'assertivitat, amb tot el que té de control. Això és bàsic. I això val la pena fer-ho, perquè en el vostre context ho podran fer. Perquè es trobaran una primera interacció nova, que és la que establiran els estudiants amb vosaltres i les que establiran els estudiants amb els possibles participants en els processos de treball en el que vosaltres treballeu. Es trobaran una dinàmica institucional d'un servei, d'un equip, d'un programa. Aquestes competències són essencials. Una altra idea clau, competències que es puguin delimitar. De què parlem? I si parlem de treball en equip, de què parlem?
Com ho concretem, això? Com ho delimitem? És clar? Entendem tots el mateix quan parlem d'una competència o d'una altra? Que es puguin graduar. La competència estarà al mateix nivell per l'alumne de tercer que pel de quart? A l'inici del pràcticum que al final del pràcticum? Podrem establir algun tipus de gradualitat? Modest, realista, prudent... Però una certa gradualitat seria interessant establir-ho, no? Si no, quina diferència hi ha entre una persona que comença avui les pràctiques d'una persona que demà es gradua? Hem de poder establir alguna diferència. Doncs aquesta és la graduació. Una graduació mínima, eh? Dos etapes, tres. Només, si no cal, o si no es pot. Que es pugui exercitar. És a dir, que en aquell període de pràctiques, aquella competència que suposadament volem treballar, la pugui posar en pràctica diverses vegades. Per exemple, capacitat d'organització. Si cada dia se li diu tot el que ha de fer, des del principi de les pràctiques fins al final, aquesta capacitat no l'exercitarà. Però si no se li diu res del que hagi de fer des del principi fins al final, perquè es confia en la seva autonomia, tampoc s'exercitarà aquesta competència. Exercitar l'organització vol dir transitar entre una situació inicial molt estructurada i molt organitzada a progressivament donar petits marges perquè sigui aquell estudiant que pugui anar organitzant i prenent decisions sobre el que fa. Aquí hi ha un progrés en el desenvolupament de la competència. L'absència total d'organització no implica aprendre'n. És com si agafes a la criatura i dius, vinga, nada, i la tires a l'aigua, de cop. Home, un moment. A poc a poc. Que es pugui monitoritzar. Vosaltres podreu estar al cas de com va desenvolupant aquest procés? Podreu graduar-lo una mica amb les consignes que doneu? Per què hi sereu? Perquè de tant en tant preveieu algun context on pugueu parlar d'això, si és que els horaris infernals que s'acostumen a tenir per fer això ho permeten, que generalment és que no. Però s'ha de poder monitoritzar. Si no, en base a què voldreu veure que aquella competència, mica en mica, s'ha anat desenvolupant, ni que sigui en els estadis inicials. I per tant, que es pugui avaluar. A vosaltres us demana al final que feu un judici de valor sobre aquell estudiant i si us dona una pauta més o menys estructurada amb una sèrie d'elements, però vosaltres heu de tenir el vostre propi criteri com per poder graduar i valorar si aquell estudiant ha pogut tirar o no. Clar, en la mesura en què això es fa en contextos col·laboratius, per això hi he posat la taula aquesta amb tot de gent discutint, això és més fàcil de fer-ho i és més interessant de fer-ho, perquè la intersubjectivitat, les diferents perspectives sumen i enriqueixen el procés. Bé, acabo. Acabo dient que una persona competent, en aquest cas un estudiant competent que ha fet les pràctiques amb competència, no serà aquell que ho sàpiga fer tot o que ho sàpiga tot del context on ha fet les pràctiques, sinó que en la mesura del possible ha pogut mobilitzar allò que sap i allò que ha après amb vosaltres, allò que sap fer i allò que ha après a fer amb vosaltres i aquelles normes i valors que han d'estar presents en l'exercici professional per tenir, doncs això, raonables possibilitats d'èxit. No la garantia de l'èxit, naturalment que no, sinó raonables possibilitats d'èxit. M'ha semblat que la diana aquesta, amb darts que van al nucli, al centre, però també amb darts que van una mica més desviats, il·lustrava una mica aquesta idea. Ha de ser capaç d'encertar més o menys a la diana. Bé, res més, gràcies. Em dic Jesús Vilar, amb algunes persones que esteu aquí ja ens coneixem de fa temps, de també formació, cursos, assessoraments i altres fòrums de treball. I jo el que faré serà fer una breu reflexió respecte de la dimensió formativa del tutor, tutora, la persona responsable de pràctiques. A més, és d'una perspectiva potser més centrada en processos d'aprenentatge. El que diré complementa el que ha exposat el Màrius. En algun cas diré les mateixes coses d'una altra manera perquè no ens havíem posat d'acord en quin era el tema de cadascú, però no ens hem ensenyat les presentacions, o sigui que hi havia un cert factor sorpresa també interessant. Però bé, ja veureu que hi ha coses que jo diré el mateix d'una altra manera, d'una altra perspectiva. Fonamentalment, llavors, em plantejo tres grans coses, tres grans objectius: reflexionar sobre la funció formadora dels professionals i dels serveis, i això és una idea que insistiré, o sigui,
estic ara pensant en vosaltres, no només com a professionals de justícia, sinó com a formadors de futurs professionals, com una capacitat o tipus de tasca que s'hauria de pensar fins a quin punt es normalitza o s'integra de manera habitual o és possible o es crea les condicions per poder-les integrar de manera adequada en el vostre rol professional. A la vegada donaré algun apunt per entendre realment el potencial educatiu que té el practicum, que no és només anar a les pràctiques, i en tercer lloc donaré alguna idea sobre la necessitat de trobar estratègies col·laboratives entre universitat i món professional, que és una... Mireu, per complementar o per dir d'una altra manera algunes de les qüestions que ha plantejat el Màrius, el que hem de tenir molt clar és el següent. La capacitat de la formació de professionals al final gira al voltant de tres grans dimensions competencials. Per una banda, evidentment, s'han de saber coses, la capacitació acadèmica, fonamentació teòrica i conceptual. En segon lloc, evidentment hem de saber fer coses amb aquest coneixement, el coneixement s'ha de poder usar, utilitzar de manera qualitativa i rigorosa, llavors aquí parlem d'ús, d'aplicació i sobretot, més que un ús literal, de contextualització, que és una paraula que utilitzaré més endavant, la contextualització de coneixement, evidentment a partir de coneixements, però una contextualització en espais, contextos específics d'actuació professional. I aquí parlaríem doncs, de planificació, disseny, anàlisi, real. I finalment, i és una dimensió que de vegades queda com un calaix de sastre, però que és fonamental, és tot el que té a veure amb la dimensió o la capacitació personal, tot el que té a veure amb l'autoconeixement, el desenvolupament d'actituds personals, de valors professionals, compromís ètic, sentit de rigor moral, autocontrol més enllà de la norma, etc. No? Tot això que ja sabem, el que també és una evidència és que això no es pot treballar exclusivament a la universitat, això és evident. De manera que és necessari un treball complementari amb els entorns reals on s'està donant, on tard o d'hora, si hi ha sort, aniran a exercir la seva activitat professional. De manera que l'element vinculant tradicionalment entre el món acadèmic i el món professional és el pràcticum. El que passa és que el concepte de pràcticum es pot articular de diverses maneres i és el que intentaré argumentar ara. De moment podríem dir que des d'aquesta perspectiva àmplia de pràcticum entès com a espai formatiu que complementa allò que en teoria es fa a la universitat, doncs la finalitat principal del pràcticum, una, és aportar elements que contribueixin a construir una identitat professional i amb això el Màrius fa un moment indicava com és important tenir competències específiques que puguin diferenciar el que caracteritza un professional d'un altre, que treballaran en equip, que hi haurà moments de solapament, però que hi haurà moments d'especificitat. Doncs haurem de treballar o s'ha de veure com això contribueix a alimentar, a construir la identitat professional, com, podríem dir, s'assegura, això és una virtut fonamental del pràcticum, la socialització professional, és a dir, el coneixement del món del treball. Entendre que això, el treball no és només la relació entre el professional i un potencial usuari o destinatari d'un servei, sinó tota la xarxa complexa que això implica, reunions, coordinacions, visites, etcètera, no? Tota una dimensió més àmplia. Després ho desenvoluparé una mica més, però vosaltres sabeu que de vegades hi ha un cert reduccionisme, sobretot en les professions que tenen, les professions relacionals, es cau en un cert reduccionisme segons el qual sembla que la professió només és la relació del professional amb la persona atesa. Com vosaltres sabeu que això és una part de les hores d'ocupació, però hi ha moltes altres tasques, habilitats, destreses que cal conèixer, entorns, serveis, agents, i tot això queda dintre del gruix de la socialització professional. Evidentment, el pràcticum ha de permetre una immersió. És una immersió en una dinàmica institucional concreta, però que veurem més endavant que no pot ser una immersió de qualsevol manera. No podem fer una empenta a l'estudiant com qui tira un infant a la piscina i dir, apa, neda, sinó que haurem de veure com és la piscina on l'estem posant, en quin context l'estem immergint. Evidentment és un espai on aprendrà, no només aprendrà, contextualitzarà, però sobretot aprendrà, coneixerà també estratègies i instruments específics d'aquell sector professional i, en coherència amb el que he dit abans, és un espai on clarament descobrirà potencialitats seves, però també limitacions. En conjunt descobrirà característiques persones. I això és molt important perquè nosaltres no sabem mai com reaccionarem en un escenari on mai no hem estat.
De manera que l'espai de pràctiques és un espai de descobriment personal de coses agradables o desagradables. Però en aquest sentit és un gran espai de descobriment. I aquesta tercera, o aquesta dimensió, perdó, aquesta dimensió més personal, emocional, valorativa, que de vegades menys tenim una mica, és altament important. Com és el pràcticum, o com es pot entendre el pràcticum? Bé, doncs el pràcticum, segons expliquen els estudiosos, es pot entendre de diverses formes. Per una banda tenim, evidentment, tenim els entorns acadèmics tradicionals, i aquí parlem de socialització professional, i tenim a la vegada els llocs de treball, i l'articulació entre els dos doncs, donen aquesta idea de dimensió del pràcticum. Algun autor parla d'esglaons de pràctica, no? Llavors diríem, el primer esglaó, que és propi de la universitat o d'un espai formatiu tradicional, es fa una pràctica, tindríem les exemplificacions, una il·lustració. Per exemple, un dia en una classe o en un grup de treball es porta un protocol. I mireu, aquest és el protocol de derivació de tal servei cap a tal servei. El llegim, l'analitzem, el comentem i ja està. Això és una pràctica. El segon nivell o el segon esglaó és una simulació. De vegades farem un role-playing per veure com se soluciona un conflicte o farem bueno, algun tipus d'activitats d'aquestes en què juguem a exercir un paper. Però tot això no deixa de ser un context, artificial on tothom té clar que estem fent una pràctica, que estem jugant a. I llavors tenim el tercer esglaó, que el tercer esglaó és la vivència real. I aquí és anar a la pràctica. És una forma de dir-ho que després matisaré. No és fer una pràctica, sinó immergir-se en un context real on hi ha una vivència directa. Si articulem tot això i ho mirem des de la perspectiva de les possibilitats d'aprenentatge, ens trobem que el pràcticum és una situació singular. És una situació singular perquè conflueixen moltes dimensions i moltes variables que fan que sigui un espai amb un gran, gran potencial més enllà del que pot ser, evidentment, una assignatura ordinària. En primer lloc, és una situació singular perquè es dona en diversos espais formatius. Es dona a la universitat, es dona a la vegada en el lloc de pràctiques, però es dona també en tots aquells llocs on vosaltres anireu en la vostra feina, anireu a fer visites, reunions, trobades, i l'estudiant que anirà amb vosaltres també allà veurà coses, veurà persones, i són formadors quasi, podríem dir, indirectes, no previstos. El que pugui viure o aprendre o pensar un estudiant en una, no sé, estic pensant pues, el que vulgueu, en una reunió concreta que teniu un dia al jutjat i que no estava previst, doncs això s'escapa en part del que heu pogut controlar com a espai formatiu vostre directe, hi ha altre formador. En aquest sentit, hi ha diversos espais formatius que, a més, es vinculen en un contínuum que no té la seqüència temporal d'allò d'hora de classe, sinó que té una articulació temporal més llarga. A la vegada, hi ha multiplicitat, en conseqüència, hi ha multiplicitat d'agents formadors. I això hem de tenir-ho molt present, perquè tant formador d'entrada és el professorat de la universitat, com vosaltres, com a professional que tutoritza, com pot ser, d'una altra manera, la persona atesa, també té una funció formadora, altres companys vostres, altres professionals amb els que es trobaran en un servei, tothom té una dimensió formadora, en el sentit que tothom vehicula informació i tothom fa reflexionar i tothom fa, potser fins i tot, posar en qüestió certeses que l'estudiant, que sobretot quan comença, certeses que sovint són febles, són dèbils i que es posen en crisi en funció de la multiplicitat d'informadors, diríem, o formadors que es trobarà. Precisament perquè hi ha tants agents formadors, també hi ha moltes formes de relació que no sempre són positives. En el millor dels casos, aquests agents es complementen entre ells i això està molt bé. Són mirades que abarquen parcel·les diferents i que ens ajuden a tenir una construcció més àmplia, més global de la totalitat. Però de vegades aquestes formes de relació són de substitució o sobretot, i això és molt freqüent, són formes de relació d'interferència. Per exemple, és un clàssic allò que nosaltres a la universitat diem allò que t'estan dient al centre de pràctiques no està tot correcte, eh? O al revés, vosaltres dieu, allò que t'estan dient a la universitat, això és un cuento, això no sap ni el que estan dient. I llavors el pobre estudiant diu, i ara jo que tenia aquí dos referents que se suposa que m'havien d'orientar, l'únic que m'estan és fent un embolic encara més gros. I no només això, i encara vindrà un tercer professional que passava per allà i dirà, no facis cas a aquest, eh? Ui, t'ha tocat un tutor de pràctiques, que, bueno, o al revés, t'ha tocat un profe que vaja sort que has tingut. O encara vindrà, i ja serà definitiu, un usuari d'un servei
i acabarà de fer la definició del professional. I llavors acabarem de matar el pobre estudiant que arribarà a la universitat dient més que una supervisió necessito un Valium. No? Bueno, aquí estem, eh? Aquí estem en aquesta complexitat. A la vegada, i això voldré després desenvolupar una miqueta, doncs resulta que es donen moltes formes d'aprenentatge simultanis. Hi ha aprenentatges directes, indirectes, intencionals, informals, i tot això, si no ho regulem una mica, pot contribuir a aquesta interferència que comentàvem abans. I després, i això també cal tenir-ho present, en el pràcticum es donen una gran diversitat de nivells d'aprofundiment. Una cosa és unes pràctiques de formació bàsica, com abans comentava el Màrius, doncs el que fa un estudiant de tercer de grau, per exemple. No? Una altra cosa és unes pràctiques d'especialització que pot estar fent un estudiant d'un màster, o fins i tot una altra que pot estar fent, que ja no es ven bé pràctiques, però sí una vinculació a un entorn professional, un estudiant de doctorat que en realitat està fent una recerca. I vosaltres sereu la mateixa persona, que atendreu a un o a un altre o a un altre. Ja haurem de veure quins són els nivells d'aprofundiment, quina és la proposta, quina és la proposta que se li està suggerint. Des del punt de vista de la tipologia d'aprenentatges, més que res per acabar d'il·lustrar la complexitat i la vegada la riquesa que pot tenir el pràcticum, doncs tenim els següents. En primer lloc, tenim dintre del conjunt de la formació, tenim espais estructurats formals, són espais conscients, intencionals, reglats, ordenats, amb processos molt clars. És un aprenentatge que sovint és de caràcter mediat, sovint es dona a la universitat i referint a les pràctiques parlem d'espais de supervisió, de seminari, de seguiment, parlem de quan fem un assaig, una simulació, però aquest aprenentatge mediat també el podem fer, es fa amb vosaltres en el lloc de pràctiques, quan vosaltres esteu fent una reunió de seguiment amb un estudiant i li esteu donant directrius sobre coses que farem o que hem fet, quan li esteu proposant, li esteu donant pistes per una trobada que tindrà després. Tot això són elements mediats. A la vegada, sempre a la vegada, tenim també aprenentatges de caràcter semiestructurat, dirigit, més o menys dirigit, però semiestructurats. Per exemple, a la universitat, quan tenim un grup de 15 persones que estan fent pràctiques i que els posem junts a discutir, a comentar, a partir d'un parell d'eixos que donem nosaltres sobre un aspecte concret, per exemple, com els professionals gestionen l'estrès. Doncs no sabem exactament què sortirà d'allà. Allò és un espai de construcció conjunta, guiat, orientat, semidirigit, però amb un cert nivell d'incertesa que genera un aprenentatge per a aquesta construcció, però és que en el lloc de pràctiques també es dona un aprenentatge, en aquest cas directe, però també semiestructurat, que són totes les aportacions sistemàtiques, mínimament sistemàtiques, que fan altres professionals. Per exemple, avui teniu una reunió urgent que no us esperàveu i llavors a l'estudiant li dieu, mira, ves amb tal persona que t'explicarà el que està fent a la seva àrea. I llavors no és ben bé el rol formador o ves a tal reunió que no estava prevista i veuràs que és el que s'està treballant allà per tenir una certa percepció de menys dirigida, no? És un espai, diríem, semiestructurat. I després hi ha, i que té moltíssima força, els espais no estructurats, que és la immersió, l'educació informal. Això a la universitat, encara que sigui, sembli que no, també hi ha educació informal molt potent, que és tot allò que els estudiants expliquen entre ells fora de classe. A tu com et va? Pues a mi em va així, pues jo m'he trobat amb tal cosa, pues a mi el meu cap de pràctiques m'ajuda, pues el meu és un ogro, pues el meu quina sort, i jo què sé, no? I tot aquest tipus d'informacions més informals, i evidentment en els llocs de treball, en el centre de pràctiques, té una potència tremenda tot el que pugui ser la relació amb les persones ateses o directament la immersió en la vida institucional. Allò que difícilment li podem posar paraules, l'intangible, la vivència intangible. Tot això ho explico perquè veiem que el pràcticum té un gran potencial, però a la vegada, si no s'estructura bé, pot ser una font de conflicte o una oportunitat perduda molt gran. Per això insistia en aquestes tipologies d'aprenentatge en les característiques del pràcticum. El pràcticum, tradicionalment, jo crec que es pot plantejar de dues maneres. Es pot plantejar de dues maneres. I aquí, si parlem de formació en competències, el que veuríem és que no val qualsevol tipus de pràcticum, que és el que jo vull insistir. Podríem plantejar el pràcticum o les pràctiques, en aquest cas, jo he posat com a títol pràctiques normatives, pràctiques finalistes,
com un tipus de pràctiques, i ara ho desenvoluparé una miqueta més, on l'estudiant va demostrar allò que ja sap fer. O podem plantejar el practicum i l'experiència de pràctiques com un escenari on l'estudiant va aprendre coses que no se li poden ensenyar a la universitat. I això són dues mirades totalment diferents. Des d'una perspectiva normativa, la universitat ofereix, pensa que ofereix, una capacitació total. És a dir, tu, quan surtis d'aquí, sortiràs amb tot el que necessites saber per moure't en el món professional. I es cau en un cert deductisme, no? Aquí tens una sèrie de criteris bàsics, estratègies fonamentals, referències molt clares que segurament podràs utilitzar i aplicar, no parlem de contextualitzar en aquest cas, d'aplicar en tots els escenaris que et puguis trobar. Com ja sabeu, això és un model absolutament arcaic, caduc i equivocat, però encara té pes. En alguns llocs encara té pes. Clar, què espera la universitat? Espera el reconeixement explícit com a autoritat formativa. I si de cas el que espera és ser confirmada en la seva eficàcia. És un plantejament que llavors el món professional el que ofereix, quan enviem, aquesta paraula, enviar, no treballar conjuntament, sinó enviar algú a pràctiques, el que s'espera del món, el que el món professional ofereix és un espai on aplicar competències i sabers que s'han après en el món acadèmic, dintre d'una vivència. I aquí la paraula competència, que després l'analitzaré una miqueta més, té una altra connotació a l'orientació que li ha donat la idea de competència al Màrius. I ara l'aclariré una miqueta més. Què és el que espera el món professional? Doncs espera estudiants eficients, estudiants eficaços, estudiants que no distorsionin, que assumeixin responsabilitats el més aviat possible, que no qüestionin. S'espera això. Quantes vegades heu dit, vaig alumne m'ha trucat de pràctiques? El que m'ha trucat és un rotllo, no m'ajuda, no m'aporta res, és un mal estudiant. Mal estudiant per què? Perquè no em soluciona coses. Diu, home, igual és un estudiant fantàstic. El que passa és que no et pot solucionar coses que no sap fer perquè li has d'ensenyar tu. Però bueno, això seria un altre model. En el model aquest, l'estudiant ideal és el que resol. L'estudiant ideal és l'autònom. És el que no ens dona feina, per entendre'ns. No? Què és el resultat d'això? Doncs el resultat, des d'aquesta perspectiva, és que hi ha un distanciament progressiu de la universitat cap al que és la realitat professional i la realitat social. I sovint es parla o es planteja una formació descontextualitzada. No? És com quan algú a la universitat s'està formant per a magisteri i el formador té una idea de l'escola dels anys 70. Diu, home, doncs ara l'escola és una altra cosa. Vull dir que o et situes en com és l'escola ara o els estàs explicant contes. No estàs contribuint a la formació, al contrari. No? I el món professional, doncs què li passa al món professional des d'aquesta perspectiva? Doncs que hi ha una certa negació del coneixement acadèmic, és a dir, sobretot si no és directament aplicable. És a dir, jo et valoraré com a bon estudiant i com a bon professional si vens aquí a aplicar coses que ens siguin útils a tots. Si no són útils i aplicables directament, no valoraré com a bon professional. Aquí hi ha una sèrie de supòsits. Jo aquí partiríem d'una idea que es defineix com a professionalitat restringida o actuadora. No? És una imatge de professional que sap fer coses molt concretes i que de vegades aquestes coses concretes, aquestes habilitats concretes se li diuen competències, però pròpiament en sentit estricte no són competències, són habilitats, són destreses i són els models que abans comentaves tu, doncs que igual en un model formatiu hi ha 35 competències. Diu, home, això no són 35 competències, són 35 habilitats. Però no sabem exactament en què és competent. El que sabem és que sap fer X coses, però que sigui competent no ho tenim tan clar. És una posició, una manera de construir les pràctiques estranya, perquè parteix o descansa en una oposició teoria-pràctica, que com ja sabeu, això no porta enlloc, però que encara té pes, encara funciona, i és una lògica que a més descansa en una incomunicació molt clara entre el que és la formació, l'activitat professional i la recerca. Són tres estaments que pràcticament estan incomunicats entre ells. Depèn com, són escenaris en què hi ha una coordinació mínima, per no dir inexistent, entre la universitat i el recurs de pràctiques. De fet, i això ho dic com a autocrítica, s'envia a l'estudiant a les pràctiques. Segurament més d'una vegada heu tingut estudiants de pràctiques i encara no sabeu qui és el seu tutor a la universitat. I no he rebut encara ni una carta, potser sí, que això és fàcil, però una trucada de telèfon, una visita, algú que digui, hola, mira, em dic Jesús, sóc el tutor de pràctiques i vinc a conèixer el servei perquè vull saber on tinc aquí aquesta persona i perquè tu i jo hem de parlar de veure què fem junts en relació a aquesta persona. Això seria el mínim. En molts casos ni es dona. Un dia t'arriba un estudiant, algú et diu, algun superior et diu, tu ets el seu tutor, encarrega't d'ell,
I què hem de fer? El que puguis, doncs anem fent. I s'acaba el període de pràctiques, fas un informe, de vegades et diuen quin informe has de fer, de vegades no. En aquest cas, en aquesta gran confusió, el professional té un rol de vegades més d'avaluador que de formador. És a dir, vaig a veure què sap fer aquesta persona, no vaig a ensenyar-li coses. Vinga, que em segueixi, vingui al darrere meu i que em vagi demostrant el que sap fer. I aquí, en alguns casos, i jo no ho dic de vosaltres, però ho dic de recursos que conec d'altres àmbits, no de justícia, hi ha una confusió molt gran entre estudiant en pràctiques, voluntari o suplent. Llavors et diuen, jo només vull estudiants en pràctiques, però jo et dic el perfil, que sigui resolutiu, autònom, i clar, dius, no, tu vols un professional, tu vols un suplent, i nosaltres no t'enviarem un suplent, t'enviarem una persona en formació. Això que no hauria de ser encara de vegades passa, encara de vegades passa. I llavors el que intentaré descriure ara és un model alternatiu que és per on haurien d'anar les coses. En primer lloc, evidentment, és entendre que les pràctiques són un procés formatiu, les pràctiques són formació. Què ofereix la universitat? La universitat